matí, avui és dimarts, dia 24, i res, comencem el camí. Avui hem anat una miqueta més tard perquè en l'hotel a l'esmorzar el donaven a partir de les 7:30. Així és que hem baixat a les 7:30 en punt, hem esmorzat un caos perquè una persona sola i tu posa tot ella, no pots agafar tu res, en local una cua impressionant. Llavors ens ha fet una mica tard, però res, anem a començar, que avui anem fins a Caldes de Reis i res, anem a veure què ens trobem pel camí, així que comencem! Meitat del camí i res, la veritat és que passa pel mig del bosc, és molt xulo i tot molt verd, amb tot de molsa, la veritat és que molt maco. I res, i hem tingut una anècdota i és que un noi m'ha preguntat si podia fer-li una foto al panda que porto penjat, o sigui, al Moma. I res, ha sigut molt divertit, el Moma està molt content i res, hem parat a fer un cafè i ara continuem, que tenim 10 km per davant, així és que anem, que tenim una bona estona. Apa, fins ara! Encara ens queda 26 minuts per arribar a Caldes de Reis. Estem una mica cansats. Hem tingut que parar aquí a mitja horeta de l'arribada, a un alberg que hem trobat, l'únic que hem trobat en tot el camí, per poder menjar, perquè són les 3 de la tarda i estàvem, vamos, desmaiats. Així és que res, anem a continuar la mitja horeta que ens queda, aviam si arribem, ens podem dutxar, canviar-nos i descansar una miqueta, que des de les 8 del matí que hem sortit, crec que ja ens toca. Apa! Fins ara! Ja hem arribat a Caldes de Reis. Hem arribat morts perquè eren les 3 de la tarda, passant, amb molta calor, poca ombra, i res, ens hem dutxat, ens hem canviat, ens hem posat guapos i res, la Xavi ha tingut que ajudar unes noies perquè resulta que a la pensió on estem la dona s'ha fet la pitjor lío en Booking i ha fet overbooking, amb la qual tenia més gent que habitacions i ha tingut que enviar a 2 turistes a un hotel pagant-ho ella, evidentment. Llavors les noies eren angleses, no s'enteraven. La dona super nerviosa perquè no sabia com explicar-s'hi. I el Xavi, amb el seu perfecte anglès, així ha tingut que explicar en anglès que cap problema, que se n'anaven a un hotel, que la diferència de l'hotel amb la pensió ho pagava la pensió i res, la veritat és que bueno, molt entretingut, molt divertit. El lloc és molt xulo, com podeu veure a l'habitació, la foto de l'habitació. I res, i ara anem a rentar la roba i a fer un passeig que veiem per aquí pel poble, que es diu Caldes de Reis i és famós per les caldes tèrmiques.
d'aigua freda i calenta. Així és que anem a veure si provem alguna coseta. Apa, fins aquí una estona! Xavi, què has fet? Hem embolicat la tarta de cafè que ens han regalat al postre i que ens han posat 4 trossos pels 2 que som. I li he dit al tio que no podia ser, que no arribem.